Atenció a l'última participant en aquesta segona sèrie, la ucraïnesa Yekaterina Serebrinskaya. Segona participant, segona classificada provisional, empatada amb la bielorussa Olga Gonter. Gonter ha aconseguit 9,50 en la seva segona actuació. Del cèrcol amb els peus. Aquesta última recepció, Yekaterina Serebrinskaya ha demostrat, tal com ho ha fet abans amb la pilota, el seu gran domini en aquests llançaments altíssims de l'aparell. Ha fet dos aixecaments, aquí en tenen un, de màxima dificultat, altíssims, i amb aquesta recepció que veuran ara, després de tres tombarelles consecutives al terra, la perfecta presa del cèrcol. Достаточно вспомнить двукратную абсолютную чемпионку мира Ирину Дерюгину, абсолютную чемпионку мира и Олимпийских игр Александру Тимошенко, выступления которых мы могли совсем недавно любоваться, абсолютной чемпионкой мира Оксаны Скалдиной. И вот теперь их эстафету несет актуал субкампиона del món, Екатерина Серебрянская. Абсолютно. 4,8. Барьера de la búlgara Мария Петрова, ja retirada. 9,6 в сумме. 9,60 ha estat la nota parcial en aquesta prova de cèrcol.